Joc sensorial. Flors congelades. Fase 1. Preparació. Coses que necessitem. Una carmanyola, un ramell de flors, unes tisores i aigua. Com ho fem? Doncs obre la tapa de la carmanyola i talla les flors. Omple la carmanyola de flors i vessa l'aigua fins a cobrir-ho tot. Tapa la carmanyola i fica-la dins del congelador. Espera 24 hores. Fase 2. Experimentació. Coses que necessitem. Safata gran on abocar les flors congelades. Un contagotes. Lupes. Una massa de fusta o algun objecte amb el qual colpejar. Un bol de sal i un bol d'aigua calenta. I ara experimentem amb les flors congelades. Ara et toca a tu. T'atrevixes?